La moció que vostès presenten recull d'una forma una mica massa genèrica, per mi un pèl caòtica, accions d'aquestes tres línies, no? Que els comentava abans, tant la dependència com diguéssim l'empoderament i la participació comunitària, com l'envelliment actiu, que són coses, com diem, molt diverses. Si parlem de residències, necessitem una moció completa per parlar de residències, perquè llavors hem de parlar de les retallades del 2010, de la baixada de ràtios, de la circumstància superfràgil en la que es van trobar les residències, de quin ha sigut el treball que hem fet amb el departament i què vol dir la instal·lació d'oxigen. Vostès posen, posar oxigen a la residència, és una partida. Home, no, vostès ja ho saben, que això no es pot fer així. Diuen, posar una línia d'autobús. Home, no. Ja ho saben que no es pot fer així. És que, de fet, vostès precisament ho saben que no es pot fer així. No? I, per tant, aquestes les hem esmenat directament i les que hem considerat doncs, que venien a recollir una mica feines que ja estaven fent, doncs hem dit, d'acord, sí, sí, són feines que ja estem fent, subratllem-les o posem-les de manifest. No? I algunes de les que hem posat, a més, doncs, són algunes que vostès potser no ho sabien que existien, però en aquest cas, la feina que es fa, diguéssim, contra la bretxa digital es fa no des d'aquest mandat, sinó que es fa des de molts anys enrere, es fa específicament en cases, evidentment ara no es pot fer per pandèmia, però que és una de les lluites transversals que fa molts anys que es fa i que es treballa per l'envelliment actiu, no? Contra la bretxa digital i es fan tallers de matí i de tarda als centres cívics. No només això, sinó que posem en marxa un projecte que us vam tenir ocasió d'explicar una miqueta per sobre perquè estava encara obert amb la directa d'alcaldia de Transparència i Bon Govern, d'acompanyament i capacitació digital precisament a aquells col·lectius que estan tenint més problemàtiques. Però quan vostès em barregen que les residències no han pogut parlar amb els seus familiars perquè no tenien dispositius, allò és que els hauria d'explicar que sí que n'han tingut, però que és massa cosa, és una franja massa gran, és un batibull massa, massa gros. Els casals municipals d'aquesta ciutat, que són un servei municipal, dos dels tres tenen goteres estructurals des de fa, no 5 ni 10 anys, molts anys. És una queixa, no em poden dir que no la coneixen. Els consells de barri les coneixen, aquestes queixes. Per això nosaltres, quan vam dir, és que no ens en fèiem creus que no s'hagués fet una inversió estructural. És que fa 6 anys que demanen que se'ls canviïn les cortines. M'explico. Llavors, per nosaltres, aquesta realitat material era important també de posar-la sobre la taula. Mirin, és que aquí, ara nosaltres hem d'invertir 90.000 euros que ja estan pressupostats, perquè aquí hi ha hagut una desinversió, hi ha hagut una falta de cura amb un servei que, a més, és pròpiament municipal, que és important. Llavors, dir que necessitem polítiques d'envelliment actiu però no fer-hi res, doncs és substancialment diferent amb dir que volem fer polítiques d'envelliment actiu i fer un consell de la gent gran com estem tramitant doncs, el reglament, a fer un pla estratègic d'envelliment actiu i de gent gran com estem fent, pressupostar una inversió com estem fent als casals de gent gran i ampliar substancialment totes les partides d'aquells serveis municipals que tenen, diguéssim, una intervenció directa doncs, amb la gent gran de teleassistència, que ha rebut moltes més demandes, o el servei d'atenció domiciliària, o iniciar projectes contra l'exclusió i la soledat, com el projecte Radars, que no l'han posat, però jo els hi he posat perquè crec que és molt interessant, o el de llars compartides. Tenim un repte majúscul amb l'envelliment i amb una part molt substancial de la nostra societat. La dependència, els graus més alts de dependència no són les úniques realitats de dependència que tenim. Tenim molts serveis que hem d'explorar com els fem servir, hem de vetllar per l'empoderament, la dignificació en l'envelliment i hem de veure com fem perquè les nostres persones grans siguin subjectes de dret. Quan sembla que quan ja no és un subjecte, no, quan una persona ja no és productiva, surt de l'equació i no té veu i no té lloc i queda al marge de la societat. I, per tant, jo sí que els emplaço a treballar d'una forma col·legiada i conjunta doncs, per entomar aquest repte estratègic, evidentment no només municipal, és que és de societat. Les residències han sigut un model que ha tocat sostre. Hem de, efectivament, repensar com volem que sigui l'envelliment a la nostra societat i a la nostra ciutat. I no és un repte en absolut gens menor.